rescatar els records del niu de l'oreneta. Hi ha molt poques obres de les quals no em puguis dir bo i res per no trencar la guspira de sorpresa que t'assalta una rèplica rere l'altra. L'oreneta té aquesta enorme qualitat dramatúrgica que es converteix, a més, en un sotrac emotiu per als espectadors. Qui l'hagi vist es guardarà prou de desvelar no només com acaba, que ja seria prou reprovable, sinó ni com comença, ni com continua, ni com va progressant al llarg de la trama. Només és possible dir que una professora de cant rep pel seu estudi un jove que vol millorar la manera d'interpretar l'oreneta, una peça de la infantesa en memòria de la seva mare morta. I també es pot dir que l'autor Guillem Clua va començar a escriure l'oreneta a raig després que el 12 de juny de l'any 2016 un terrorista entrés amb un fusell al bar Pulse de la ciutat nord-americana d'Orlando, Florida, i matés 50 persones en un atemptat contra la comunitat LGTBI. I no dic res més perquè aquesta presumpta sinopsi, amb permís de la casa, forma part de la brillant estratègia dramatúrgica de Guillem Clua que, sense menystenir altres obres seves anteriors, com Smiley o Justícia, signa aquí la que per ara es podria considerar la seva petita obra mestra. Tan mestra que l'oreneta porta 5 anys rondant pel món, després d'estrenar-se primer a Londres, tot seguit a Atenes, més tard a Madrid i després de girar per mitja Espanya, i que ara mateix, fins al 6 de març, encara s'està representant al Teatre Ebertot de París, Riendel, amb Carmen Maura i Gregory Bucket, dirigits per Anne Bouvier. L'escàndol fa esfereir quan se sap, en boca del mateix autor, que un teatre públic català, endevina, endevineta, la va rebutjar per fer-ne l'estrena mundial. Es pot esmenar encara aquest lleig, tenint en compte que el dia de l'estrena a la Villarroel, l'actual directora del Teatre Nacional de Catalunya, Carme Portaceli, va poder comprovar personalment la força dramàtica i la universalitat de l'obra? L'actriu Emma Vilarasau és la professora de cant i l'actor Dafins Baldús, el jove que vol rebre les classes. D'entrada, a un li pot semblar que la parella potser interpretarà al llarg dels 85 minuts de l'obra, una rèplica d'aquella cèlebre masterclass amb Núria Espert i Montserrat Rius, Alegoria de Maria Callas. Però no, no és això. De seguida es produeix el primer gir i de seguida el remolí de girs ja no s'aturarà fins a l'últim fosc de l'obra, fins a l'últim segon. El director Josep Maria Mestres, que coneix prou bé els enfilalls de l'obra perquè ja en va dirigir també la versió de la gira espanyola, deixa que els dos personatges vagin obrint els diferents tuls del vel del misteri de l'oreneta. Uns tuls que els espectadors també han d'anar traspassant un a un per descobrir a poc què s'amaga darrere la pàtina de dolor, de rancor, de duresa aparent de la professora i de la morrieria o la feblesa també aparent del jove aspirant a cantar bé la peça protagonista de l'obra. Cada tul, un nou gir. Cada gir, un nou sentiment. Guillem Clua no cau, però, en el sentimentalisme gratuït, malgrat que aquest impregna tota la sala, sinó que aprofita la teràpia del dolor contingut per llançar un dard contra els prejudicis i la miopia que sovint no permeten veure venir el mal quan ja és a la cantonada. L'oreneta parla de l'atemptat d'Orlando, sí,
però també porta a la memòria l'atemptat de la sala Bataclan de París, el del Passeig dels Anglesos de Nice, o el de la Rambla de Barcelona i, per extensió, el port de Cambrils. L'Oreneta és un clam contra la intolerància sense que el crit se senti udolar. A vegades, el silenci té més força que el soroll. Si les orenetes tornen sempre, a tocar de la primavera, aprofitant els nius de fang que deixen construïts els ràfecs de les teulades, el camí que fan la professora de cant i el jove aspirant a cantar bé en el memorial de la seva mare morta és un camí semblant al de les orenetes per recuperar del passat tot allò que van deixar al niu dels seus records.